tornat a trobar petjades d'elefant i aquí una familieta d'estruços. Pues està resultant bonic. Això de Namíbia és un espectacle. Un dia pots trobar 5 paisatges diferents. Espectacular. Come on. Gasolina per allà al darrere. Per allà. Llavors ara apretarem un manguito d'aquestos. Aquí n'hi ha un, no és aquest, és el que està al darrere. I això està brut, veieu el meu dit, està brut perquè escull gasoil. Sentim l'olor de gasoil. Què anem a fer? Anem a reparar-ho. No ho podem apretar, amb el qual anirem al mecànic. A veure, això entra, el manguito aquell, entra allà, però és impossible d'apretar-ho, està molt apretat, però jo crec que està mal posat. Veus, aquest espai que hi ha aquí entre la tuerca i l'altre, per aquí va sortint. Llavors, clar, el motor fa soroll, no acaba de funcionar bé. Anirem controlant el nivell de gasoil que ens quedem sense i ja està, i dilluns anem al mecànic. Hem arribat aquí al mig de la costa dels Escarets. Ara us explicarem perquè no tenim clar. Hem llegit que igual és perquè com que els mariners quedaven atrapats aquí i es troben tot això, tot aquest desert, llavors morien per aquí i per això és la costa dels Escarets. Llavors estem en un lloc que és com una màquina que no sabem exactament què feia. No tenim clar. Queda bonic així al mig del desert i la gent es para. Aquí tenim a la Noé i el maquinot aquest. Digue'm. Això és un exemple brutal de la corrosió a les canonades, però amb un nivell supermàxim. El que refereix la Noé és la corrosió que arriba a tenir. Veieu? I què diríem que és això? L'extracció alta, allà hi havia com una... Sí, us ho ensenyo una mica. Sí, sembla com una extracció de petroli. Potser ens cavava petroli, no ho tenim clar. Ho tenim prohibit, però el més bonic de tot
És la senyal que hi ha al darrere. Que hi ha al darrere de la senyal. Això és un lleó. I diu que aquí n'hi ha. Això no s'ho creu ni ell. El que passa que no volen que passis perquè estan com una mica obsessionats amb el tema de preservar aquesta zona. Però realment, res de res. I aquí et posen un esqueleto i una collonada. No us ho cregueu. Aquí no hi ha ni un lleó ni n'hi ha hagut mai. I nosaltres anem a fer-nos el dinar. El permís, no? D'entregar. Suposo. Veig molta infraestructura. Molta infraestructura i molt mono. Hem de parar. Molt bé. Bon dia, família. Avui hem tingut una nit molt freda, la temperatura ha baixat a 2 graus. Aquest és el paratge que ens hem quedat a dormir. Està a 10 quilòmetres de la costa, a la Skeleton Coast. Nosaltres, clar, hem entrat ja a aquests 10 quilòmetres, no hi ha ningú. L'únic que hi ha, però ningú ni res. És desert total i absolut, res. No hi ha formigues. Dos corbs. No hi ha res, dos corbs. Dos corbs, exacte. I és veritat que sí que hi ha antílops i hem vist petjades també de lo que sembla un gat gran. És a dir, o una hiena, o jo què sé, no ho sabem. No ho sabem. Però és gros. Llavors ara ens n'anem cap a Swakmund perquè demà tenim cita amb els nois de la bomba perquè ara ja sabem exactament el problema que tenim. Estem veient la llum, Sí. perquè aquest problema Ja veiem per on ve. Sí, ja veiem per on ve. Se'n surt el gasoil per un dels injectors, no és que surti a xorro, però va sortint. No, però va escopint. Va escopint. I aquesta gent són professionals, tu. Esperem que ens ajudin. Llavors ara anirem al nostre càmping favorit de Swakmund. És favorit perquè és barat. Sí. No, hi ha una noia supersimpàtica. Sí, la noia és maca. Tenen tot net, No. tenen tot de serveis. Està molt bé. Té una cuina amb tots els estris del món que pots utilitzar. Està una panificadora, sí. Està molt bé, molt. I Swakmund, Walvis Bay, a tot aquest lloc és com Europa. Però el que surts d'aquests llocs és molt inhòspit. O sigui, Namíbia és un territori molt gran on només viuen 2 milions de persones i és que està buit, absolutament buit. I llavors hi ha poblets i són com assentaments. Sí, més aviat assentaments. Amb 4 cases fetes de xapa i no hi ha botiga ni hi ha res. I aquesta gent no sé... Perquè a més ho hem preguntat, perquè ens vam quedar sense pa. I, hòstia, per esmorzar, doncs ens fem un pa amb nocilla, un pa amb marmelada, tenim formatge, bueno, tenim mantega, tenim de tot. Però se'ns va acabar el pa perquè se'ns va florir. I vam preguntar i diu, ai, això, sí, fins a Swakmund no en trobareu. Que dius, hòstia, però si Swakmund està a 100 quilòmetres, tio. O més. O més. A 100 o més. On vas a parar, xaval? Però bueno, doncs això, aquí a Swakmund sí que trobes de tot, és supers impressionants. I el que volia dir és que quan vam anar a Swakmund vam anar a una cafeteria, que si trobo la foto de l'altra vegada que vam venir, que és al mateix lloc, és la mateixa cafeteria 15 anys després, i la vam reconèixer perquè vaig anar al lavabo i el lavabo era el mateix, clar. Sí. No, i una altra foto també vas dir d'ahir, que vam anar aquí a l'Skeleton Coast, hi ha vaixells que es van quedar aquí enfonsats, no? Que en anglès és shipwreck, que són vaixells naufragats o vaixells, alguna cosa així. Llavors,
I crec que vam anar a veure el mateix, també. I que tenim una foto semblant, el que passa que ara, com allò era de fusta, 15 anys després ja queda menys fusta. Llavors, el que són les peces metàl·liques rovellades i deteriorades pel temps, per l'erosió del mar i de la sal, Bueno, i el vent aquest que i fa. del vent, ha empitjorat molt. Però manté aquell encant d'un vaixell naufragat. Trobo les fotos, les posarem. Sí, vinga. Vinga. Parlem demà al mecànic, perquè ara ja, pel que vamos a contar... Això que acabem de veure ara, els cotxes porten com unes antenes, però a la part del davant. Alguns en porten 3, alguns en porten 4, com aquest en portaven 6, me sembla. És típic aquí a Namíbia. Bueno, són els més flipats. Bueno, no, n'hi ha. N'hi ha alguns. No és allò que diguis que no en veus. No, anava pensant que eren antenes de telecomunicacions i resulta que són canyes de pescar. Perquè aquí la penya, que avui és diumenge també, està plegat de gent que venen aquí a les platgetes i als seus accessos i es foten amb el cotxe fins a la platja i es posen a pescar. Bueno, Hi ha molta afició, però... però quina és la part que ens sobta de tot això? Sí. No hi ha peixateries. No hi ha peixateries. Però no hi ha peixateries ni als súpers, ni peixateries a la ciutat. Que nosaltres hem anat a buscar peix, al supermercat no n'hi ha. Bueno, altra cosa és que... Ni res de res. El que veiem és que la gent va a pescar-se el seu propi peix. Avui preguntarem, perquè això ja ara ja ens fa curiositat. Sí, ens estranya, perquè, a veure... No tothom se pot anar a pescar. Exacte. Això està relativament lluny de la ciutat. Igual que allà tenim la cultura de menjar l'arròs el diumenge. Si tu no pots anar a pescar, te l'hauràs d'anar a comprar a algun lloc. Doncs ja estem un altre cop a la ruta. Hem estat un altre cop al mecànic. Sembla que ara el cotxe no té cap problema. Resulta que simplement s'havia afluixat una coseta. Vam anar a alinear la bomba, això ho vas explicar, no? Després d'alinear la bomba, el cotxe feia com unes vibracions rares. Vam tornar al de la bomba i li vam dir, escolta, que fa unes vibracions rares. I ens va dir, això és algo de la transmissió, Sí, del darrere. Hem anat a un especialista, perquè aquí tots són especialistes, és com els cirurgians, aquí només hi ha especialistes. De transmissions. Ens han canviat la peça al darrere i ara va finet com una mala cosa. el cotxe va perfecte, la veritat. No ens volem fer il·lusions? No volem fer il·lusions, però és que... són dos dies de conduir. No sé com dir-ho, ho hem canviat tot. Ho hem canviat tot. Ja ho he explicat mil vegades, però és que cada vegada són més coses que canvien. Llavors el cotxe està nou. Hem tingut un mal pensament en un moment de canviar el cotxe. Per què? Perquè aquí els cotxes sí que són més baratos, però no molt més baratos que a Europa. Una mica més. I també hi ha un altre problema, que aquí condueixen amb el volant a la dreta. Amb la qual cosa hauríem d'anar a Angola, que és el lloc més proper on podríem trobar cotxes, amb el volant a l'esquerra. Però, quin és el problema? Que per aquest cotxe ens han dit que aquí no ens pagarien més de 2.000 euros. I ara, després d'això, intentarem anar fins a Etosha. Clar, d'anada cap allà tenim un bon tros. Llavors el que farem és anar fent un parell de parades per dormir enmig d'aquells paratges sense ningú. Així que, direcció Messon Cràter, paisatges de Namíbia, no sé avui com ho trobarem perquè està una mica núvol. I tornar fins a Angola i fer el que nosaltres teníem previst. Que teníem previst fa un mes ja. Exacte, i tornar a viatjar. I ja està. I res, esperem que t'ho vagi bé. Seguim?
aquesta és la situació que tenim, que és una mica agobiant el dia que fa vent. Aquí al desert fa vent. Molt bé. No cada dia, però molts dies. Al principi de la nit comença a fer molt de vent, quan se'n va el sol sobretot. Però pitjor sempre és la platja, Però mira, és perquè veieu una mica lo esborrejat que és dormir així. Esborrejat? Esbojarrat. Perquè veieu lo esbojarrat que és? Mireu com es mou, mireu com es mou. No, ara us ho torno a ensenyar. Bon dia, gent. Això és espectacular. I no ha passat ningú en tota la nit. I és que no sé. Això és el Mesum Cràter. La ruta és molt xula. I és que no sé, és que no tinc paraules per descriure el que és això. Uns matins de pel·lícula de... Del Far West, perquè això és... És que no sé. És que és tan bonic, no es pot definir perquè... Jo això ho veig per la tele i dic, vaya munt de... Rock sense res. Sí, no té cap gràcia, però realment està aquí i a més fa fresca. Ho heu de venir a veure. Això està molt bé. I ara ens anem a fer una rutilla que ahir ens vam estar preparant, perquè no us penseu que fem una mica els deures també. És una rutilla d'unes 7 hores, en teoria, tota per pistes, i l'únic problema és que tenim una mica més de mig dipòsit de gasolina, amb la qual hem d'anar una mica al tanto. Però ja està. Ens agrada molt aquestes rutilles que són pel mig del desert i que ens hem d'anar guiant per la posició del GPS, però que no ens indica realment una ruta. El que ens indica és una situació on som i cap on volem anar. I és molt xulo, molt. Una altra cosa és que ens sembla amb la bomba en perfectes condicions. Té més potència. Té una potència, xecs. Uau! És que com va, tio. Com va? Ara sí que ho puja tot, tio. Nosaltres dèiem, home, puja tot, no puja tot. Pues sí, resulta que sí. I ja ho veieu, és que és molt bonic. Molt, molt. Els paisatges tan salvatges. Sí. Sí. Quin adjectiu? Bueno, sí, és el que dèiem, és aquell paisatge que ens imaginem d'Arizona, no? Sí. Jo no sé quants cotxes deuen passar aquí, però a veure, roderes n'hi ha, O sigui, passa gent. Passa que ara estem a la temporada més baixa i llavors, clar, sols com a mussols. Molt guapo, Molt. Ens està agradant moltíssim. Aquí seguim veient les belvitxes aquestes que... Però aquí tenen unes dimensions gegantines. Són gegants. És preciós. Sí, la Noé vol trobar algun antílop perquè és que no trobem res. No sé on viuen els animals, Tothom troba de tot? No, tothom troba de tot, no. La gent s'inventa les coses, ja ho saps. Fan drames. Fan drames. Això és com igual que els del YouTube, És que tots aquests que els hi passen coses cada dia és perquè les provoquen totalment. I arribar de nit, per exemple, amb quasi un any que portem, hem arribat de nit, què? 4 dies? Sí. Qui arriba de nit és perquè vol. Qui... O perquè s'ho prepara. Clar, perquè s'ho prepara ja per arribar allà. I nosaltres el que estem fent és documentar el que estem fent, no busquem el drama i no busquem ai, ens hem quedat aquí. El que ens ha passat és perquè ens ha passat de veritat. El que ens ha passat de veritat. Ja sabem que no ven tant, Però bueno, també sabem que no ven tant parlant català i aquí estem. Quedem 4 gats. Llavors, doncs tot es complica. Estaria bé que us subscrivíssiu, que féssiu comentaris, que féssiu m'agrades, perquè... Que enllaços del vídeo amics vostres. Clar, que a la gent que li agrada ara el TikTok, li agraden els reels de l'Instagram perquè és un segon, pim, són inputs immediats. I clar, el YouTube es converteix en una cosa per gent gran. YouTube, doncs hi ha ratos que és més emocionant i hi ha estones que no ho estan.
Com la vida misma. Sí, clar, exacte. El dia... Què hacía de mirar? No, hi havia petjades de... Mare de Déu, hi havia petjades. Petjades n'hi ha, Hi havia petjades de... Òrix. Òrix d'antic. La qüestió és que em vaig quedar flipat el dia que ens van explicar uns amics nostres que les seves filles miraven les sèries a doble velocitat. La lluna està en la C de creixent, però creix. Algú sap per què? Sempre se'ns oblida de donar informació. Les fases de la Lluna, la part il·luminada o fosca, canvia mentre la Lluna orbita al voltant de la Terra. La posició de la Lluna també té nord i sud. Un observador situat a l'hemisferi nord de la Terra veurà el nord lunar cap amunt i un a l'hemisferi sud el veurà cap avall. El mateix passa amb la panxa il·luminada. En diferent hemisferi terrestre el veurà al contrari. Som a Windhoek i hem guanyat $5.000 en un moment. Bueno, guanyat. Els havien pagat abans. Els havien pagat abans perquè ens han pagat la reparació de la bomba. La segona reparació de la bomba. La que vam anar a fer a... Perquè com aquest tio de Vinde que ens ho havia fet malament, ens ho ha tornat.